Mira, ¿qué pasa? A ver, Manel. Ya, Manel, Manolo, que no lo ves. ¿Cómo lo llevas? No te veo. No sabes si te está mirando mal o no te está mirando. Uno que me apoya. Trotskista, es un trotskista. Mira, te van a atropellar, hombre. Sí, estás. Havent estat denunciant el malbaratament dels fons públics i ara resulta que al cap d'uns anys mos trobem que com ja no tenen diners tenen que fer fora els treballadors de Televisió Valenciana, però també tenen que fer fora els treballadors de la sanitat, de l'educació, de tots els serveis públics que tenien alguna finalitat de cara a la ciutadania. I el que nosaltres demanem és que els que han malbaratat els diners es porten davant d'un jutge i que no retallen els serveis públics essencials de la informació de la sanitat o de l'educació. El que tenen que fer és, primer que res, depurar les responsabilitats.